L'exposició de 55 urnes és per explicar a tot el món com volem defensar els drets humans, la democràcia i la llibertat, i que això es pugui escampar arreu de tots els països que tenen problemes amb la llibertat de les persones, amb la llibertat d'expressió i tots els drets humans. Estem a l'església del Beguinatge, una església on fa 20 anys hi va haver-hi el tancament de moltes persones sense papers, reivindicant els seus drets com a persones humanes. És una església que no ha deixat mai d'acollir tots els moviments socials lliures de llibertat i de democràcia que se'ls hi planteja. Per tant, aquí a l'església del Beguinatge, a Brussel·les, al centre de Brussel·les, hi hem trobat l'acolliment i la comprensió per poder fer aquesta exposició. Ens fa molta il·lusió poder dir que aquesta exposició, després d'aquí de Brussel·les, passarà per Perpinyà, per Barcelona, per Calella, per Girona, i seguirà l'itinerància per totes les poblacions que tinguin ganes d'acollir-la. Al final de tot, aquestes urnes es subhastaran per tal de poder ajudar al procés de democràcia, de llibertat, d'independència, de construir la república que entre tots estem fent. Moltes gràcies, aneu-la a visitar. Jo crec que tot això era promogut pel seu despister. Potser d'altres en aquestes circumstàncies